Socarraig és una associació cultural nascuda en memòria dels vilarealencs que en 1706 varen morir per l'ocupació de les tropes de Felip V. En aquell moment varen invadir la ciutat, la varen conquerir i la varen incendiar. Nosaltres ens dediquem a totes aquelles activitats que fomenten la nostra cultura, la nostra identitat com a poble. Bé, en principi, en aquell moment, l'any 94, que era quan, bueno, abans, el 93, no hi havia realment una entitat cultural que fora eminentment cultural i que fora laica i que estiguera oberta a organitzar moltíssimes coses en totes les possibilitats que culturalment se poden fer, no? I aleshores va ser començar a convèncer la gent i tal, i lo de Socarraig va sorgir perquè era una manera de recuperar el 12 de gener de 1706, el que era la memòria i la fita històrica, perquè no se reconeixia. Pràcticament molta gent no ho sabia, inclús d'aquí, no? El Socarrón Major és un guardó que atorguem a alguna personalitat o entitat, associació, grup musical en ocasions, que es destaquen pel foment de la nostra cultura, pel foment de la nostra llengua, la catalana, i per tot allò que es identifica com a poble. Soc del sud, del front meridional, del parla refugiat, del somni exiliat. L'associació Socarraig organitza diverses activitats, però una, diguem, de les principals són l'atorgament del Premi Socarrà Major. A més, tenim un club de lectura des de fa ja 7 anys, que funciona francament bé, té molta acceptació. També realitzem un acte d'homenatge als vilarealencs que van morir en 1706, en allò que anomenem la processó cívica. El que també fem és eixir al pas amb manifestos, amb denúncies, quan sentim que la nostra cultura, la nostra llengua intenten trepitjar. El primer Socarrà Major va ser el lingüista, nascut a Vila-real i resident a Castelló des de fa uns anys, Vicent Pitarch Almela. El 1994 el fet que fos elegit Socarrà Major va suposar, primera, un reconeixement, un estímul, una qüestió de pura afectivitat entre amics. Allò era una cosa molt casolana, així ho interpretava jo. En qualsevol cas, sí que representava, entenc, una espècie de reconeixement per la meva trajectòria, pel país, pel recuperament de la consciència nacional del país. El Socarrà Major d'enguany és el grup musical Obrim Pas. Es donem el guardó, que el tenen ben merescut, per als seus 20 anys de carrera artística i musical, sempre en valencià, sempre defenent la nostra cultura, sempre portant el nom del País Valencià per tot arreu, i tot això en una carrera ascendent. Aquí és un guardó que se mereixien, naturalment, i reconèixer tota una tasca tan importantíssima com la que ells han fet en un sector tan clau com és el de la música i el de la joventut del nostre país, això era una cosa que ja calia haver-ho reconegut potser fa alguns anys. L'aportació d'Obrim Pas a la llengua i cultura valenciana han sigut immenses en molts àmbits. Ha sigut immensa en l'àmbit de l'educació política, per exemple. Molts jóvens s'han educat en els valors polítics de progrés i de l'internacionalisme i de la solidaritat en les cançons d'Obrim Pas. Ha sigut importantíssim en l'àmbit de fer veure als joves que la llengua en la que parlen és un instrument de comunicació de primera magnitud. Han aconseguit fer popular o popularitzar més la dolçaina entre la gent jove i integrar-la dins d'un discurs de rock que fins i tot han arribat a crear un llenguatge musical nou que tot el món diu és camp dolçaina. Jo recordo, per exemple, que se van presentar al concurs de la Diputació a València i van tenir que canviar el nom perquè ja eren coneguts com a revoltosos catalanistes i coses d'estes i ja sabeu el PP com és. I van tindre que presentar-se com a Moonlocks
i clar, com són bons van guanyar. O sigui que un recordatori també per a molts que són realment Obrim Pas. I després també ha sigut importantíssim el fet de, jo crec que la més gran aportació d'Obrim Pas de totes és que ens han donat molt de futur, perquè jo crec que n'hi ha moltíssims grups joves que s'han emmirallat en Obrim Pas, que s'han creat, els joves s'han ajuntat per fer un grup de rock perquè estava Obrim Pas, i ho seguiran fent durant molts anys intentant emular Obrim Pas. Somriure que mai no oblidarem. La trajectòria d'Obrim Pas és espectacular per diverses raons. Primer, perquè un grup d'un institut d'un barri de València, l'Institut Benlliure, comencen a jugar amb la música, rasgant les guitarres, graven 3 maquetes i després van professionalitzant-se, van acurant el seu so, la introducció de la dolçaina amb el hardcore, el punk, l'ska, després l'electricitat que li posen, 7 discos gravats, gires mundials, el Magrib, Àsia, també han estat ara recentment a Nord-Amèrica, Sud-amèrica. Van trencar totes les barreres idiomàtiques possibles, van aconseguir prestigiar la nostra llengua i demostrar que la música no té fronteres. El treball que ha fet Obrim Pas és absolutament impagable. Bueno, és una alegria que des d'alguns llocs de casa nostra se'ns reconega una trajectòria. És una alegria que siga a Vila-real un premi que porta el nom, el malaurat nom de Socarrats, perquè aquesta ciutat va ser socarrada igual que ho va ser Xàtiva o Cosentanya. I bé, una alegria que siga prop però lluny de casa. Home, en molts moments la trajectòria ens ha portat a conèixer quantitat de pobles, de ciutats, de gent arreu del nostre país, però també fora. I el destacable és haver conegut a tanta gent que està treballant, igual que nosaltres amb la música, està treballant en altres àmbits. El que queda més d'un grup de música és l'experiència que has viscut, no? O sigui, dona igual si has sigut més conegut, menys conegut, si has pogut fer més o menys, no? O sigui, el que has viscut conjuntament, els viatges, el que deia Miquel, el poder gravar cançons teues, el poder aprendre tantes coses, és el que queda, no? La vida és desitjar tornar a néixer, corrent el sol, sentir-te créixer. La vida és ser fred, tallant les canes, si una llàgrima encenia les galtes. La vida és entendre que he aprendre a viure la vida sense tu. Una associació cultural com la dels Socarrats, que des de fa més de 20 anys està en funcionament i posa en valor el treball de la llengua i de la cultura de gent tan important com el Obrim Pas, com la Societat Coral El Micalet, com Maria del Mar Bonet, és molt important prestigiar, donar-li valor al treball de totes aquestes persones. En aquests moments en què el valencià està de forma testimonial en les administracions, en els mitjans de comunicació, apenas es veu en l'ensenyament, ocupa un lloc de tercera fila. Davant d'aquesta situació i davant de les agressions que darrerament hi han hagut, cal recordar el tancament de les emissions de la TV3, cal recordar recentment el tancament de la Ràdio Televisió Valenciana i apenas fa uns dies el tancament de les emissions de Catalunya Ràdio. Per tant, veiem que la tasca és enorme i reptes n'hi ha verdaderament molts i de molta envergadura. Hem de seguir vivint cada dia amb l'obligació de justificar el nostre dret a viure. Això és molt terrible. Quina societat aquella que cada cosa que fa ha de justificar-se perquè la fa. És a dir, una societat la qual continua tenint molts enemics fonamentalment interns.
És que no hi ha llibertat, o sigui, jo no tinc dret a veure un periòdic en valencià perquè no se l'ha recolzat mai, o no puc escoltar d'una ràdio en valencià, ni en català, en la meva pròpia llengua, ni un sol medi, no? És una de les puntes de l'iceberg de lo que hi ha baix, que és corrupció, mala gestió, en general. Aleshores, jo tinc molta il·lusió que la cosa canviï. Jo crec que necessitem, com a visió de futur, que hi hagi una cultura de masses en valencià. A través dels 20 anys que han transcorregut l'evolució de Socarrats, jo crec que no solament ha estat important, sinó es pot dir fins i tot espectacular. Sempre pot ser més, però jo crec que ha assolit unes dimensions molt respectables. Nosaltres dirigim que la gent seguisca allò que fem per a que, si ho consideren oportú, formar part de l'associació en aquests moments en què cal que tinguem associacions fortes per a donar resposta als reptes que tenim.